Hola, bon dia. Avui estem aquí a Grau Roig i anem a fer els llacs de Pessons. I res, anem a caminar, que ja he fet una petita pujada i estic ofegada una mica, perquè estem molt alts. Així és que anem a veure què veiem, que sembla que són molt xulos. Apa, vinga, comencem! Pel mig del bosc, tothom grimpant i jo sincerament estic cansada i no volia fer-la. Llavors el Xavi ha anat sol a fer-la i res, quan el Xavi ha vingut, ha vist el llac, ha fet fotos i ha tornat, hem decidit pujar per la pista fins al cim de la muntanya i ens hem trobat un matrimoni amb una nena que ens han dit on estava el camí per anar al segon llac i els hem dit, ni idea perquè no som d'aquí, evidentment. Llavors hem seguit pujant i de sobte ens hem trobat una marca de colors. Llavors hem decidit, va, anem a ficar-nos, aviam què trobem. I voilà, el segon llac. Així és que l'he pogut veure molt a mogollón, la pista és molt fàcil, és el camí de l'Orri i espectacular, una passada. Així és que hem d'agrair a aquesta parella que gràcies a ells hem pogut pujar i més fàcil que el Xavi ha tingut que grimpar per baixar, o sigui, un rotllo. I res, ara anem a fer una miqueta de ruta per aquí i aviam què veiem, ja us seguiré explicant. Apa! Molt xulo, hem d'agrair-li a aquella parelleta que ens ha donat aquell caminet i res, el qual hem seguit, super fàcil, super pla, hem creuat diverses vegades el riu, espectacular, la veritat és que molt xula i res, una passada, així és que res, ja hem fet la tornada i ara anem a agafar el cotxe per anar a dinar, que tenim moltíssima gana perquè portem tot el matí aquí, com a mínim des de les 10 del matí. Bueno, jo posarem l'hora i el temps que hem fet, però han sigut mínim 5 hores. Així que res, estem una miqueta cansats i res, anem a dinar. Bye bye, fins al proper Simo Ruta!